A diferència d'altres projectes en esta ciutat de la dreta, des del principi participatiu, clarament al servei dels ciutadans, pensant en la qualitat de vida d'esta ciutat i, per tant, des d'aquest punt de vista, òbviament, d'acord amb el secretari general de la ciutat, Salvador Broseta, de tots els companys, de la nova etapa que, evidentment, iniciarem el 22 de maig, tindrem molt en compte tot el treball que s'ha desenvolupat, perquè pensem que, efectivament, és un gran esforç, sobretot que demostra clarament una cosa, i és que al llarg d'estos anys, per contra de lo que diu determinada gent de la premsa conservadora i la dreta, el que hem tingut sobretot és una oposició molt constructiva, i no solament constructiva, sinó que ha tingut la clara voluntat d'estar al costat de la gent i de ser útil als ciutadans. I per tant, per això, la meva enhorabona, la meva felicitació i el meu agraïment per tot el treball que en aquest sentit s'ha fet i a més basat en aquests principis. I dir també, i ho deia ara González Móstoles, també me pareix important ressaltar-ho, que precisament ara va a fer d'ací molt poc 30 anys que va ser precisament un govern municipal socialista el que va decidir ficar en marxa aquest espai magnífic per a tots els ciutadans. I ha que explicar-li a la gent, perquè hi ha molta gent que pensa que això ho ha fet Rita, ho ha fet el PP i pareix una cosa ridícula i que a vegades la memòria de la història de la ciutat hagi sigut esborrada per campanyes enormes de publicitat, de propaganda en la que s'apropien tot. Jo ho he dit, segurament hauran fet coses, però també tinc molt clar que si hi ha hagut un pas endavant, si hi ha hagut una força que ha impulsat el progrés en aquesta ciutat, hem sigut els socialistes quan hem estat en el govern i també, i això és una demostració, quan estem en l'oposició, clarament amb la voluntat de ser constructius, de ser progressistes, de fer avançar la ciutat i de ficar-la al servei de les persones. Això per una banda, i per tant del meu compromís de tindre molt en compte tot el treball fet, de saber que això és una aportació molt important i que és evident que, d'acord amb tots els companys, ho tindrem molt clar de cara al futur, el tindrem molt en compte. Per altra banda, permetiu-me que també faci un comentari sobre l'acte que es va celebrar ahir, en el qual es va proclamar a Rita Barberà, candidata a l'alcaldia de València. En aquest sentit, volia fer-vos alguns comentaris que me pareix que són rellevants. La primera cosa que vull dir és que vull adreçar-me al conjunt dels veïns de la ciutat i sobretot als veïns del Cabanyal per explicar clarament que el dia 22 de maig tenen dues opcions davant d'ells. Una opció que clarament vol mantindre el conflicte, vol mantindre la paralització, que no té alternatives ja per al futur d'esta ciutat i que a més no pensa comptar en els veïns i pensa continuar dividint. I una altra força que som nosaltres, que clarament el que volem és el diàleg, volem superar els conflictes i clarament he de dir que si els ciutadans ens donen la seva confiança, al dia següent ja tindrem una reunió en el Ministeri de Cultura, en el Govern d'Espanya, en les universitats valencianes, en la Generalitat i en qui faci falta per a rellançar la vida dels nostres barris i, evidentment, la vida en concret del Cabanyal. Que no buscarem la confrontació com s'ha fet fins ara, una confrontació que al final el que porta és a la paralització de la ciutat, a la pèrdua d'ocupació i a la pèrdua d'oportunitats econòmiques per a tots els barris. I tinc que afegir també que té molt poca credibilitat qui en un moment determinat està parlant del futur d'un barri quan és la principal causant de la situació actual del barri per l'abandonament a què l'ha sotmès durant 20 anys. Per tant, des d'aquest punt de vista, deixar-ho també clar. I en segon lloc també volia comentar un fet que s'ha produït ahir i és que, com sabeu, el president Zapatero ha anunciat que no es presentarà de nou a les eleccions generals. I vull dir també, i vull reivindicar la seva tasca i el seu compromís en aquesta ciutat. El president Zapatero ha sigut una de les persones, probablement el president en la història d'Espanya, que més s'ha compromès en aquesta comunitat i en aquesta ciutat. És el president amb el que tindrem l'autovia central per connectar-nos en Alacant. És el president que ha fet que tinguem els inicis de lo que serà el futur corredor mediterrani de passatgers i mercaderies. És el president que ha impulsat l'arribada de l'AVE a València ciutat, que és també un element fonamental per al nostre desenvolupament.
És el president que ha impulsat obres en esta ciutat i en concret en temes de jardins i de parcs i d'altres temes també essencials per a la ciutat com centres socials i educatius, alguns d'ells que, com el cas de les escoles infantils, que feia més de 20 anys que el PP no feia cap escola infantil, ha sigut precisament el Plan Zapatero, amb una inversió de més de 200 milions d'euros i l'ha fet realitat en esta ciutat. Per tant, un govern clarament i un president que s'ha compromès en els valencians i les valencianes i és inacceptable absolutament els insults que ha rebut per part del senyor Camps. És ell, i probablement no és bona persona, és ell qui segurament, a diferència de José Luis Rodríguez Zapatero, no se n'anirà en el cap alt, sinó que el tindrà que baixar per tots els errors i per tots els abusos que ha comès. Ben al contrari que Zapatero, que ha estat al costat de la gent i al costat dels ciutadans i al costat dels valencians. Insistir en que el compromís per al desenvolupament sostenible, el compromís per una ciutat verda, el compromís clarament per iniciatives com les que s'han tingut amb el que és la Via Verda, és evidentment un compromís de tots els valencians. Ixa és la nostra ideologia clarament, ixes són els nostres valors, i aquest plantejament de ser constructius i ser útils als ciutadans ha sigut sempre, i us puc assegurar que també ho serà en el futur. Així que moltes gràcies, Carme, moltes gràcies a tots els que esteu així i endavant, moltes gràcies. Adéu.